Les persones que m'acompanyen avui i que apareixen a la targetó, jo vaig posar amb la companyia de, més que participació o intervenció, potser perquè el subconscient m'ho va dictar, no? Perquè el que necessitava era sentir-me acompanyada. Sí. Ja, molt bé. Moltes gràcies per la, companyia. Sí. Sí, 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 no podem fer companyia si comences a fugir. I vaig pensar que això estava molt ben vist, molt ben trobat, i que a més era una veta per explorar. I ens diem als carrers, com qui fa un intercanvi de targetes, de noms de fills, de contrasenyes per accedir a un club selecte. No ens hem triat, ens hem reconegut. Estels binaris, cànons inversos, éssers que busquen i troben uns altres éssers que busquen i troben. Perquè els poemes teus tensen els límits de la racionalitat i voregen els del misteri. Una gota és una llàgrima, una petita salivació, una partícula de cafè o de matèria que pren un abast còsmic. I el ritme es transforma dins d'una nova melodia. I pots patinar, en pots fer la perxa de la corda fluixa, el pont entre continents, la ratlla horitzontal de quan et moris. Sí que tenia curiositat per dir, a veure si una poeta així jove, molt jove, a veure què li passa, no? Si... El Pep ara explica què em passa. Esteu preparats? És una que de fet és un vers que em va encantar, que és el vers on dius aquella mera d'imatge d'estendre la memòria en, com si fos roba estesa i el sol que l'esborra, no? I una mica aquest poema és una mica una reivindicació a un tipus de memòria. Diu així: si les boques d'antics amants s'esborressin, nosaltres desapareixeríem. Cristalls d'un floc de neu fent un dibuix que no coincideix amb cap altre i per això no l'oculta. Sí, sí, va ser després del llibre. No em vaig posar d'acord amb l'astronauta ni res. No. Sis, i havia llegit poemes molt xulos, però em va passar una cosa, no? I és que en tots els poemes que havia llegit, la Cèlia, amb ull de poeta, microscòpic, telescòpic, anava com aïllant una cosa, no? Aïllava la llàgrima, aïllava Venus, no? Aïllava el jo, no? El convertia en una rata aïllada entre parets, no? Aïllava, no sé, el borrissol de pols en un recollidor. Anava aïllant, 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 i de com m'aïlla la voluntat. I clar, quan vaig arribar a la voluntat, dic, aquest, no? M'ha aïllat la voluntat, jo vull saber què té a dir la Cèlia de la voluntat, no? Perquè... Però la voluntat, fosforescent, trèmula, diminuta llenya sobre el vidre, crepita i m'alerta. Jo sóc un sentiment. Quan sents el que es diu d'un poema teu, pot dir que es passa a tots els poemes, no? Quedes així... com dient, clar, realment té raó, no? Sí, sí. Aquest poema, que òbviament té molts més sentits que no pas el sentit literal del que és una rata, que és un animal, és un bitxo, sinó tot el que l'envolta i el que significa, i insisteixo que quan llegiu el poemari, si no l'heu llegit, és que ve d'aquest vertigen, d'aquesta por, i llavors no triïs per recitar aquell poema on dius fe de rates. L'oient escoltarà fe de rates. M'ho va suggerir amb bon ull o bona orella l'amic poeta. Jo aquest poema em va atrapar justament d'una dimensió que no se'n va gaire lluny, sinó al contrari. Potser influïda per una cosa que faig ara, em va atrapar aquest llum frontal que aprofundeix d'allò que va haver-hi, i en l'eterna pregunta del poeta, en l'etern no entendre. Si provéssim de parlar-hi, percebrien tan sols paraules com si apareguessin l'una rere l'altra i el nostre punt se'ls convertiria en ratlla en travessar la frontera?
rebrien el nostre alè com un globus inflat que poguessin inhalar? Però somiem. Potser alguns escollits atraparien les nostres paraules com un tro llunyà, una plàcida febre, un arpegi dolós, i les entendrien d'aquella manera exacta com no s'entén un poema. L'Àngels Torres, perquè m'ha fet com de cap de gabinet. Llavors l'anàveu trucant amb ella i ella deia, no, el govern està al teu servei. Sí, sí, exacte. La delegació territorial de cultura de Barcelona s'ha posat en marxa i... Sí. I tu veies la reacció de la gent, no? I quan tu veus que la gent li està arribant la poesia i li està arribant les coses que tu escrius o que transmetes d'altres persones que tu estimes que escriuen, doncs què més volem, no? I per tant, volia transmetre això, aquella màgia que va llaure malgrat telepàtica, que va existir entre Sardenya i Catalunya. Perquè he estat a poquíssims llocs perquè per circumstàncies de la vida he viatjat molt poc, però jo penso que he estat a Sardenya, o sigui, i llavors he de reaccionar i dic, no hi he estat, però tinc la sensació d'haver-hi estat, però una sensació molt, molt profunda, o sigui que gràcies. I vas estar, eh? I la gent d'allà ho té clar, que hi va ser. I ens situa molt bé a les coses tan contradictòries i tan boniques que normalment ens explica Cèlia en els seus poemes. Pòrtic. En un moment de la festa, tots vam riure amb estrèpit i entre llàgrimes. El dibuix molecular d'una llàgrima de rialla, diuen, no coincideix amb el dibuix que llisca per una de tristesa. Però ningú no pot veure-hi tan endins i vaig passar de contraband el dol. El poema m'agrada molt perquè, de tots, és un dels que té una estructura més visible. De bona entrada diu 5 versos de títol i tots els poemes que hi ha al davant en tenen 3, 4, 5, 6 i aquest que diu 5 versos és un poema llarg. Això sol ja està bé, no? Ja el sentit de construcció i de vida està en el propi poema. I ja dic que hi ha 3 parts separades i la primera diu veig el mussol en un racó de l'ascensor. Una rata dibuixada en la neu, el bastó que fa de telescopi i una llàgrima que llisca dins la tassa. Però aquests 5 versos no volen pas dir res. Són ferralla espacial, canals per on flueixen residus d'altres versos. Josep Maria Sala Valldaura. Llavors ell no podia venir. Llavors em va dir, diu, si jo hagués vingut, diu, segurament hauria triat el poema del cuc, perquè és el que representa més la relació que tu tens amb la realitat. D'una revolada el pinçà entre dos dits i el va dipositar sobre la taula per burlar-se'n. Que es cregués descobridor del monòlit on comença l'univers inconegut. I així va ser que els cucs vam conquerir del cert el monòlit on comença l'univers inconegut. Ara que esclata la fira i faig punteria amb el ninot del temps, sé que mai no seré una vella. Seré tan sols la nena a qui li ha tocat el premi de viatjar al futur i entrar en el seu cos de vella. Com puc trobar-me dins la nit, havent perdut l'estel on refractar la llum? Com puc ignorar-me dins la nit, havent rebut la llum on transferir l'estel? Quan em parles de música, sento música. No la música de què em parles. Quan mirem l'espai, creix l'espai, no l'espai que mirem. Llegir un fragment del post-scriptum del Joan Navarro, tot preciós. I vaig dir, dic, sort que està al final, perquè si està al principi la gent ja... el que ve darrere ja li semblarà no res.
un brum d'ales, cos baquetejat. Què li diries, David, què li diries a aquesta dona que tremola esglaiada en aquest recolze de la vida, que és un simple feix de percepcions? De reull, lentament, contempla la matèria en suspensió, el tremolor de la meua carn, la seua flaire, les llunes velles, els líquids esfèrics de les petites morts, les càlides estrelles, blaves, a ull, nu. No.